el nostre treball contrasta les diferents opinions o perspectives respecte al tracte dels animals i la seva proximitat als humans en diferents nivells. Ens sembla interessant reflexionar al respecte per a conèixer fins a quin punt es donen diferències o igualtats entre ells, saber fins on arriba la racionalitat animal i tindre en consideració fins a quin punt tals diferències determinen la superioritat humana i, per tant, el dret per a imposar el seu poder. A continuació, es contrastaran les dues perspectives per a observar les diferències entre elles i què és el que caracteritza a cadascuna d'elles. Mentre que uns consideren que es dona major igualtat entre espècies, els altres enfatitzen la superioritat de la raça humana. Pel que fa a la capacitat racional dels animals, mentre que uns defenen que sí que existeix, altres ho neguen. Igual ocorre amb la presència de pensament lògic. I per últim, mentre que el primer grup creu en la capacitat d'aprendre i prendre decisions per part dels animals, el segon grup opina que aquest únicament compten amb la capacitat d'obeir. A continuació, procedim a explicar el dilema proposat a partir dels aspectes tractats amb anterioritat. La problemàtica es dona en un xicotet poble de muntanya anomenat Valle Pelado. Des de l'Ajuntament s'ha sol·licitat la intervenció d'un psicòleg social que pugui aportar la seva ajuda de cara a solucionar el conflicte donat. En aquesta localitat existeix una antiga i arrelada tradició que es du a terme l'últim dia de l'any i que comporta un abús desmesurat dels animals. Aquesta activitat es realitza amb la finalitat de comptar amb bona sort al llarg de l'any entrant per als membres de la població. L'acostum consisteix en agafar 7 gats negres, llevar-los el pelatge per complet, que serà cremat més tard en unes fogueres, ja que consideren que el color negre és font de mala sort, i posteriorment penjar-los cap per avall d'una corda en la plaça de l'Ajuntament. A continuació, s'agafen uns bidons d'aigua congelada, que s'aboquen sobre els gats penjats, que romandran en eixa posició fins passades les 12 de la nit. A pesar de que aquest hàbit està normalitzat per la seva antiguitat, hi ha un grup d'animalistes en el poble que ho considera aberrant i han denunciat aquesta pràctica al·legant els drets dels animals per tractar d'aconseguir abolir-la i que es faci justícia. El mateix alcalde de la població està a favor de seguir amb el folklore del poble, però al sentir-se tan pressionat per tal grup s'ha vist forçat a sol·licitar l'ajuda del psicòleg per a resoldre el problema, ja que no es veu capacitat per ell mateix d'abordar-lo sense que suposi un major conflicte entre aquells que són partidaris de la pràctica i aquells que estan en contra. Una vegada que el psicòleg o la psicòloga arriba al poble en qüestió, tracta d'informar-se tot el possible sobre la tradició popular que es du a terme cada any i una vegada ho coneix tot al respecte, convoca 2 reunions, una amb el grup animalista i una altra amb els organitzadors de l'acte, per a entendre millor els 2 posicionaments, tindre clars tots els valors que entren en conflicte i aprofundir en els arguments plantejats per les 2 perspectives. Posteriorment, es requerirà que el professional reflexioni i consulte el codi deontològic. Quan es trobi front d'interessos personals i institucionals contraposats, procurarà realitzar el psicòleg o la psicòloga la seva activitat en termes de màxima imparcialitat. La prestació de serveis en una institució no eximeix de la consideració, respecte i atenció a les persones que poden entrar en conflicte amb la institució mateixa i de les quals el psicòleg o la psicòloga, en aquelles ocasions en què legítimament procedeixi, haurà de fer-se valedor davant de les autoritats institucionals. El psicòleg o la psicòloga no es prestarà a situacions confoses en les que el seu paper i funció siguin equívoques o ambigües. En l'exercici de la seva professió, el psicòleg o la psicòloga tindrà en compte les normes explícites i implícites que regeixen en l'entorn social en què actua, considerant-les com elements de la situació i valorant les conseqüències que la conformitat o desviació respecte a aquestes poden tenir en el seu quefer professional. A pesar de que ell personalment es posicioni cap a l'abolició de la pràctica, considera que tots els membres de la població han de tindre veu i vot al respecte, i no només el grup animalista o els organitzadors de la festivitat,
Per tant, proposa la realització d'una votació en la que puguen participar tots els veïns del poble i que així puguen mostrar la seva opinió al respecte. Aquesta seria la forma més imparcial de resoldre el conflicte per part del psicòleg, encara que cal tindre en compte que la seva intervenció possiblement no seria suficientment determinant en un cas d'aquest calibre. Pel que fa als articles 3 i 15, es pot determinar que el professional ha respectat allò establert, ja que s'ha mantingut tot lo imparcial que ha pogut, a pesar de tenir una clara opinió al respecte, afavorint la participació de tots els membres de la població per a prendre una decisió sense influenciar o pressionar als polítics que han sol·licitat la seva ajuda. Encara que des del primer moment ha considerat que es tracta d'una pràctica aberrant i totalment innecessària, ha tractat de comprendre que és una tradició molt vinculada a la localitat i apreciada per molts dels seus membres, motiu pel qual ha derivat la decisió final a professionals de l'àmbit jurídic o legal. A més, cal tenir en compte que ha considerat que la situació a la que tenia que enfrontar-se no depenia únicament del seu àmbit d'intervenció, com per a que recaigués tota la responsabilitat sobre ell. D'altra banda, en relació a l'article 29, encara que no es pugui considerar que l'hagi vulnerat, sí que és cert que si des del mateix principi en què se li va oferir el cas tenia una opinió o posicionament clar al respecte i considerava que no era una problemàtica estrictament relacionada amb la seva professió, podia haver-lo rebutjat o derivat a altres professionals.